és d'aquelles novel·les que probablement no acaben bé. Comentar el llibre últim que hem llegit de Dos galls negres i dos de blancs de Pep Pol. A Pep Pol ja el coneixem tots. Barcelona no va. El cap del gat són les cases del cap de carrer. La molina és al mig de l'esquena i nosaltres aquí dalt. De fet, tota novel·la per mi també és la creació d'un món nou, encara que hagi existit abans, pot servir com a base, però que de fet és la construcció del medi que és. Com ho fas veure al lector, com ho expliques al lector. Llavors, a partir d'aquest personatge, del qual ja em dic, no en sé gaires coses. El vell Sant Andreu va repartir les masoveries, pertany a tots els masovers. En prius són pasturar bestiar, o per fer llenya, o tallar fusta. També aquesta visió, que això sí que és cert a l'alta muntanya, de considerar com la part alta de les muntanyes com a comunals, com a prius, això ha portat també històricament disputes i baralles entre els pastors, sovint, perquè de fet va arribar el moment que van voler delimitar els termes, és a dir, de posar fites, i llavors a quin lloc les posem, a quin vessant, si són les aigües o no les aigües. Si no anés amb tantes presses i es girés enrere, veuria la seva dona, que s'ha quedat a observar-lo des del cap de l'escala